Fem Manresa considera insuficient la nova proposta de zonificació presentada per l'Ajuntament de Manresa i el Departament d'Educació per abordar la segregació escolar. Tot i que reconeixen la importància i necessitat d'aquest canvi després d'anys amb un sistema de zona única que, diuen, eludia la responsabilitat del govern municipal en la lluita contra la segregació escolar, des de la candidatura argumenten que les mesures no seran suficients per pal·liar la problemàtica actual. En aquest sentit, assenyalen que el govern n'és conscient, ja que paral·lelament continua fomentant els grups singulars de famílies en el que consideren una mostra inequívoca que la zonificació actual és una mesura insuficient. Un dels punts centrals a la crítica de Fem Manresa és que amb la nova zonificació es mantenen desigualtats entre centres. Així, des de Fem Manresa també s'és molt crític amb el model de concerts del sistema educatiu que consideren caduc. Així, des de la candidatura defensen apostar per una educació pública i de qualitat a tots els barris com a millor recepta per evitar la segregació. Davant d'aquesta situació, aquesta candidatura defensa que l'administració hauria de ser més valenta i canviar profundament el sistema, per exemple, adjudicant els centres que pertoquin a cada infant d'acord amb criteris de lluita contra la segregació i de proximitat a la llar familiar. A la vegada, des de Fem Manresa, s'assenyala que a l'hora de distribuir l'alumnat també cal tenir en compte aspectes com el model de mobilitat plantejat per al conjunt de la ciutat, tant pel que fa a reduir el trànsit del vehicle privat, com també pel que suposa que infants i joves puguin anar a peu a l'escola fomentant hàbits saludables i també la seva autonomia.